Hola, som del col·lectiu Crear Moviment i us volem convidar al taller Abraça't a la memòria que farem al Barcelona Dibuixa a l'espai del Memorial Democràtic. Jo sóc la Cristina i vinc de l'univers de la dansa i de les arts escèniques. Jo sóc la Núria i vinc del món de les arts plàstiques. Entre tots els participants crearem un paisatge mural amb les vostres textures, records i el traç de la memòria. Us proposem un joc performàtic, per dibuixar el camí cap a l'abraçada. Una abraçada de retrobament, una abraçada de comiat, entre pares i fills, avis, germans, entre persones desconegudes. També farem petites abraçades en volum per endur-vos a casa. Un cop viscuda l'abraçada, omplirem el paisatge del mural amb les nostres textures. Us esperem al Memorial Democràtic amb Abraça't a la memòria.